el primer any, quan ens van comunicar que faríem el Pilar a les escales, tio, va ser... Saps allò que dius? Què ens estan dient? I quan vam començar els assajos, el primer dia que vam anar a les escales de la catedral per assajar el primer Pilar, dius, buf, poc arribarem fins a dalt, que són molts escalons, saps? Jo ho porto, doncs mira, des del primer Pilar, i cada any tinc les mateixes papallones a l'estómac, cada any. I els nervis d'estar baix esperant, quan muntem la pinya, mires l'hora, 9:05, muntes la pinya, la plaça fa silenci, tothom està expectant i tu esperes a que soni la campana perquè comenci a tocar els quarts de les 9 per poder tirar el segon amunt. És el moment que comença tot plegat. Se't posen ja els pèls de punta abans de començar, només amb aquest gest. No, és que el Pilar es fa a les 9 en punt. Abans i un minut després. I tenim la sort que ens toquen les campanes, ens marquen les 9 i dius, ara és el moment. Ens marquen l'inici. Jo crec que és un moment, tothom agafa una concentració, un respecte, un silenci a tot arreu. Tothom està expectant de veure què passarà. Però tothom és tothom de cares a castellers i de cares a públic. Perquè al públic, a partir de que toquen l'última campana, és que no sents ningú. És un silenci... Se sent. Tu crides el segon amunt, i sents com ressona a tota aquella plaça a la catedral, perquè absolutament tothom està en silenci. I fins que arriba l'enxaneta a dalt, comences a veure flaixos de càmeres, comences a veure, i es marca des de pinya la primera passa. Quan tot està bé, marques la pinya i es marca la primera passa. Allà saps que comença tot. És un minut, dura més, un minut i poc, i no té més. No hi ha marge d'error possible. Ha crescut el Pilar al llarg dels anys. Jo recordo al principi que ens hi trobàvem a baix a la plaça directament, fins al moment actual que hem de quedar una hora abans a dalt als apòstols, perquè si no, no hi ha manera que puguem entrar tota la colla a la plaça. I aquests últims anys que han anat tallant l'accés? Que tallen l'accés, que has de baixar amb les gralles perquè t'obrin el camí. Sí. I com també em sorprèn del primer any com ha canviat la cultura castellera de la gent de Girona. Sí, perquè al principi sí que la gent agafava, veia el Pilar, marxava. No, espereu-se que encara farem un castell a dalt, farem uns pilans en algun replà per acabar l'actuació. Però és que ara acabem i sembla que la gent no tingui cap ganes de marxar, que vulgui més espectacle. Com l'any que ens van obrir les portes de la catedral, just quan començàvem l'últim replà, que ens van obrir les portes de la catedral per celebrar els 600 anys de la catedral, dius... què és això? Què està passant? Sí, va ser un moment molt maco. Jo el cantava aquell any, que era cap de colla, i veient quan acabes el replà com s'obren les portes de la catedral, com la catedral t'obre les portes després de tants anys, que és una cosa que no havia passat. No s'havia viscut mai. Era una novetat i, per tant, és un plus més en aquella ràbia que necessites per poder acabar. No és fàcil, no és gens fàcil. I és una de les obligades de la colla. El que diu, gent que ve 2 o 3 vegades l'any, saps que... 3 les tens segures, perquè et vindran a Festa Major de Salt, venen a Plaça del Vi i no es perden el Pilar de la Catedral.